La Junta General d'Accionistes de Banc Sabadell, reunida amb caràcter ordinari amb el 67,06% del capital social entre accionistes assistents i representants, ha aprovat la gestió i els resultats del 131è exercici social de l'entitat. El 2012, Banc Sabadell ha obtingut uns beneficis de 82 milions d'euros, després de destinar 2.541 milions a dotacions i provisions, incloent-hi les requerides a la banca espanyola per donar cobertura a l'exposició immobiliària. La Junta també ha acordat destinar 29,6 milions d'euros a dividends, així com una retribució complementària al dividend de 0,02 euros per acció, que es farà efectiva amb el repartiment d'accions de l'autocartera del banc el 5 d'abril pròxim. Aquests resultats positius han estat possibles malgrat la convulsió que ha viscut el sistema financer espanyol i la crisi de confiança que ha patit el deute sobirà dels països perifèrics. Malgrat el mal 2012 viscut per Espanya, el president de Banc Sabadell, Josep Oliu, es mostra optimista en vista al futur. Episodis de nerviosisme com el de Xipre, però, incideixen encara sobre la prima de risc d'Espanya i també sobre les cotitzacions dels bancs i poden anar-se repetint dins de les decisions europees que, al ser dificultoses, generen importants incerteses. La seva incidència a casa nostra serà menor a mesura que es vagi consolidant l'ajust de l'economia espanyola. Tot i això, els progressos que s'han fet tant a Europa com al nostre país ens allunyen del contagi molt més del que van produir les onades generades fa un any pel problema grec. La Junta d'Accionistes també ha aprovat introduir un sistema voluntari d'abonament diferit de la retribució variable de l'alta direcció de l'entitat, mitjançant opcions a 3 anys sobre accions de Banc Sabadell i el nomenament de José Manuel Martínez Martínez durant 12 anys president de l'asseguradora MAPFRE com a nou conseller independent en substitució de Francesc Casas. Josep Oliu ha destacat en la seva intervenció la sensibilitat especial que l'entitat ha mostrat i continuarà mostrant amb els qui pitjor ho estan passant en aquests moments de greu crisi econòmica. El Banc Sabadell ha estat pioner a tractar de manera individualitzada els casos més urgents i donar d'aquesta manera resposta als nostres clients que podien estar abocats a una situació desesperada. No hem fet el 2012 cap llançament hipotecari forçós i hem buscat solucions en cada cas, ajustant-nos a criteris d'equitat i de responsabilitat social. Per la seva banda, Jaume Guardiola, conseller delegat de Banc Sabadell, ha destacat en la seva intervenció que l'espectacular creixement de 2012 s'ha degut a la gran capacitat d'adaptació de l'entitat. Al llarg de l'exercici hem dut a terme les fusions de Banco Urquijo i de Banco Guipuzcoano, cosa que ens ha permès guanyar quotes d'eficiència més grans, i hem assumit així mateix el control de Banco Cam amb una operació històrica d'integració i rellançament d'una entitat. Jaume Guardiola també ha destacat que durant el 2012 es van incorporar a la base de clients del banc 72.981 empreses i 338.000 particulars. En els últims 5 anys, Banc Sabadell ha passat d'1,7 milions de clients als més de 5 milions actuals, la qual cosa converteix el banc en una de les entitats espanyoles més preparades per afrontar amb èxit els reptes del futur.